La primera, perquè és el primer intent, com a mínim aquí a Catalunya, de regularitzar el que és la relació d'una institució amb els ciutadans, i tot això unificat sota una imatge de marca. Per tant, establir què fer amb els comentaris, com decidir publicar els continguts a Twitter, com han de ser les presentacions, la qüestió gràfica, i també destaca especialment el tema de l'ús lingüístic, és a dir, la cura per la llengua i pel català, que em sembla molt interessant. Aquesta és la primera cosa que volia destacar. L'altra, que és un procés obert, és a dir, que això és una proposta i que a partir d'aquí els ciutadans, els periodistes, la gent que treballem en institucions i que ens movem en xarxes socials podem fer bones aportacions que segurament enriquiran el procés. Bé, doncs jo crec que la guia serà molt important, sobretot per la gent que comença, i també serà un acompanyament per la gent d'altres departaments que ja portem temps desenvolupant una feina important dins de les xarxes, sobretot per explicar dins dels nostres departaments quina és la filosofia, quin és l'objectiu d'aquest projecte i de quina manera diferents serveis o diferents marques que tenim dins dels departaments s'hi poden afegir i com fer-ho. Com deia ell, crec que és una eina molt útil, a part que és pionera a Catalunya, que pot ser un referent per a altres institucions, empreses, universitats com les que han parlat durant la presentació. Vull dir que és una eina a seguir, viva, que es podrà modificar a mesura que passi el temps i que ràpidament tindrà canvis i adaptacions i comentaris i millores. Per tant, l'hem de pensar o de concebre com una eina de partida, que ens serveix de base bàsicament per l'àrea que nosaltres portem, que és l'àmbit més agrícola, ramader. Em sembla molt bé la iniciativa perquè compleix dues coses. En primer lloc, estic molt contenta perquè els que portem molt temps a la xarxa una mica dient que s'ha d'horitzontalitzar la comunicació, que les coses havien de canviar en molts sentits, que l'administració havia de dialogar, que les empreses havien de dialogar. Ens és una bona notícia el fet que la Generalitat directament entri a fer una guia sobre aquests temes. I en segon lloc, em sembla molt interessant perquè inclús, jo dic moltes vegades que el Twitter hauria de ser un servei social, un servei públic d'alguna manera. Perquè aquesta aposta de la Generalitat de Catalunya per implicar la ciutadania, perquè la ciutadania participi, debati i formi part de la gran aposta que fa el Banc Social, és interessantíssim. En el cas concret de les universitats, la recerca i la comunicació científica, és un món on el web social és tremendament emergent i per tant cal ser-hi presents. També m'ha agradat molt veure que hi ha molts criteris que són coincidents. I per mi una cosa que trobaria a faltar a la guia seria alguna al·lusió al tema de les mètriques, de l'avaluació de la web 2.0. I el que m'ha agradat també molt ha sigut aquesta experiència de la comunitat de pràctica. És que jo crec que el més interessant de tot plegat és el concepte aquest de beta constant. Ser conscients que aquí en aquesta guia es parla d'unes eines, d'unes aplicacions que estan molt bé, sabem que són ara les que, en el cas de la xarxa sabem que és on està la gent, en el cas d'eines sabem que són les millors, les més òptimes, però a la vegada hem de ser conscients que d'aquí un temps pot no ser així. També és important perquè és el reflex, jo crec, d'aquesta transparència que hauria de tenir la Generalitat com a servei públic que és i que per tant està fent un servei en dues vessants, un servei cap als ciutadans perquè s'està obrint i està facilitant que hi pugui haver aquesta comunicació entre ciutadà i administració, i un servei també pel que seria la resta d'organitzacions, de corporacions i d'empreses que tenen ara un model que pot servir de punt de partida. Potser a nivell més operatiu jo diria que a part és una aposta pionera, una aposta totalment planificada, que no ha sigut improvisada, no trobo que ha sigut improvisada, està molt ben planificada, tant a nivell de reconeixement de marca, com de continguts, com he d'expressar-me o com he d'utilitzar aquests canals, i inclús també a nivell de seguretat, a través del que són aquestes eines d'edició intermitges en el que seria l'usuari i la xarxa final. Trobo que és molt interessant. En el meu cas jo crec que està molt bé perquè a la meva entitat ens estem plantejant de fer perfil de Facebook, de Twitter, i tot i que ja tenim un cert rodatge a nivell personal,
jo em sento molt ben acompanyada per la guia amb el sentit de dir, quan he de fer aquest perfil institucional, com ho he de fer? Acompanyat amb aquest trànsit. Més acompanyat, perquè en aquests temes de la immersió en les xarxes socials és molt important l'acompanyament. A no sentir que no domines l'eina i que no tens a ningú que estigui al teu nivell, a ningú per comentar-ho. Lo que me gustaría destacar también es la herramienta que se ha utilizado, que está siempre en constante evolución y da muchas facilidades a las organizaciones para poder gestionar los comentarios, las menciones y toda aquella conversación que se genera en las redes sociales. Aquí a la biblioteca del Departament de Justícia, aquí al Centre d'Estudis, doncs jo vaig iniciar fa uns quants anys participar en aquestes xarxes socials, com el Facebook, el Twitter, també tenim un blog, però és clar, et trobes com una mica sol, no? I penso que si pot ser, si és possible, a mi m'agradaria adherir-me, entrar, no? Per exemple, al blog, que entrés dins dels blogs corporatius i poder anar més guiada, perquè a vegades no només tenia l'aixopluc d'estar sota aquesta imatge corporativa, sinó també a nivell de dubtes de l'estil o de com expressar les coses. Però crec que aquí hi ha un punt de reflexió important que s'haurà de repensar, que és, per una banda, veure quin és el feedback de la ciutadania en aquestes xarxes socials, com es tracta aquest feedback, si s'entra en una discussió o sobre un fil de discussió arran de cada comentari que la pròpia administració vagi fent en aquestes xarxes socials, o bé si això es deriva o es vehicula cap a altres mecanismes de solució. Fins i tot jo que porto ara un temps treballant i he vist que hi ha coses que m'aniran molt bé per avançar, i a la vegada és això, és un inici on ara tots podem volcar més dubtes i una altra persona que estigui també ficant ens podrà respondre i fer que aquesta guia vagi creixent i vagi avançant. Al carrer ara mateix hi ha molta gent que ja està dins de les xarxes, que ja està treballant amb totes aquestes eines 2.0, i en aquest sentit em sembla importantíssim que l'administració sàpiga també donar aquest pas i sàpiga també no anar al darrere de les iniciatives que hi ha, sinó ser capdavanter en aquest sentit i començar a enllaçar d'alguna manera i de facilitar eines que permetin treballar d'una manera molt més racional en aquest àmbit de les xarxes socials. S'ha d'estar a les xarxes socials, s'ha d'estar a Facebook, s'ha d'estar a Twitter, i encara no tenim molt clar ni el com ni per què. De tota manera, amb aquestes guies jo crec que comencem a tenir clar el com. Vull dir, una mica comencem a regular-ho i comencem a tenir la presència institucional a la xarxa. Cal veure ara quina resposta té la ciutadania davant de tot això, l'administració s'està posant a les xarxes socials, i veurem com nosaltres també, o com l'administració respon a aquestes pors i a aquests fantasmes que tenen en algun cas. És molt important tenir guies que ens ensenyin usos i maneres de participar en un estil concret, en un estil determinat, que no vol dir un estil tancat, ens ajuda a treballar per... Que ja era hora que algú s'atrevís a fer-ho i que la resta d'administracions puguin aprendre, no només aprendre, sinó a més, si s'escau, millorar-ho, perquè sobretot les grans administracions, com pot ser la Generalitat, o l'Ajuntament de Barcelona, o qualsevol altra, és evident que han de regular. El fet que això que sigui una sèrie de pautes, un camí pel qual tu pots recórrer, però que no estàs marcant uns límits, jo crec que això és molt bo, tenint en compte quin és el ventall immens de recursos que està fent servir ara la Generalitat.